Els Premis Delta es destaquen perquè cada edició encarreguen a un dissenyador, normalment jove i d'aquí, que faci una versió, o sigui, que dissenyi el premi enguany. Evidentment havia de fer una referència al triangle de l'abecedari grec, que fa referència a la D, del delta. A partir d'aquí buscava un element que pogués aportar una certa funcionalitat. El trofeu està fet bàsicament amb control numèric, és fusta de faig vaporitzat. La peça central és una peça d'inoxidable tallat amb làser, i llavors aquí dintre trobem el distintiu de l'ADI. Penso que el delta té aquest efecte sorpresa de, en cada edició, descobrir qui és el dissenyador dels trofeus enguany i quina proposta es presenta. I penso que al final això parla molt sobre nosaltres i apostem per aquesta diversitat i per aquesta llibertat de fer fluir la creativitat en aquest sentit. La feina no ha sigut tant una lluita formal, sinó ha sigut una lluita de producció. Tant m'interessa la producció en massa com m'interessa els productes més limitats. Al final hi ha un exercici creatiu, un exercici d'identitat, i al final penso que el dissenyador tindrà aquella sensibilitat de saber captar què és el que necessita cada producte i a on va enfocat, etcètera.